un centre comercial més a prop i que, per tant, pot acudir quan vulgui. Evidentment, amb la indicació del preceptiu aparcament, per a que la gent sàpiga que això és molt més còmode, anar al gran centre comercial de l'Estorrany. Per tant, no hi ha cap preferència tampoc en aquesta proposta que se feia, que no sabem al final si serà la definitiva, cap a les zones comercials urbanes. Perquè, com dic, des de l'entrada ja es desvia el potencial client cap a aquests centres comercials de l'Estorrany. Però és més, es pretenia, a més, informar des del propi centre de la ciutat com poder accedir als centres comercials de l'Estorrany, que ja em sembla un absurd total. Per tant, hem de concloure que no n'hi ha cap voluntat de primar el comerç urbà, cosa que, al mateix temps, sembla que es produeix una certa incomoditat perquè després amaguen tota la informació de les seues pròpies propostes, com és el cas que heu vist. Posaré un altre exemple, que teniu també ahir en la documentacioneta mínima que us ha passat. Al polígon de Beniato, la difunta ciutat del transport, es va permetre un espai comercial amb uns establiments determinats que no entraven en competència en el comerç de la ciutat. I va ser un projecte determinat, se va donar l'autorització, l'informe favorable de l'Ajuntament primer i l'autorització de la Conselleria després. Bé, fa poc de temps hem vist que ha obert un gran comerç de calcer. Entenem que la venda de sabates sí que entra directament en competència amb el comerç de la ciutat. Com podeu comprovar, aquest centre, aquest establiment, no apareix en la proposta formulada originalment i que és la que aprova la Conselleria. On ara hi ha un establiment de venda de sabates, en la proposta hi havia, com veureu, dos xicotets restaurants de menjar ràpid. Nosaltres hem demanat veure el registre d'entrada, hem de fer la llicència d'obertura i d'activitat d'aquest establiment. Però també, com podeu imaginar, perquè ja és habitual, no se'ns ha autoritzat aquesta consulta, perquè tenim seriosos dubtes. Hi ha també altres tipus d'anuncis particularment curiosos, i amb els que sembla que falten al respecte als comerciants. Van llegir, amb un poc de perplexitat, que es van prometre ajudes als comerciants que en realitat ja són un dret per a qualsevol ciutadà, com és, per exemple, el del fraccionament de l'IBI. És una reunió amb els comerciants i després ho diuen,